Els gegants de Salt, l'Eulàlia i en Grau ens han ensenyat la nostra ciutat. Els nens i nenes de primer hem treballat als carrers. També tenim edificis, mireu quines cases tenim a Salt. Hem estudiat les botigues i els serveis. Els nens i nenes de segon hem treballat als horts, les deveses i el riu Ter. Un pagès ens va explicar que s'hi planta en un hort. A les deveses van recollir fulles de castanyer, plataner, pi i altres arbres.